Bona tarda a tothom. Us dono la benvinguda en nom de la Federació d'Entitats de Cultura Popular i Tradicional de Barcelona Vella amb una altra de les activitats, en aquest cas, doncs ja la setmana just d'abans de la Mercè. D'aquí una setmana ja estarem o haurem d'estar tots a punt. I és una alegria perquè és un tema justament que està íntimament lligat amb la Festa Major i es tracta dels textos dels pregons. Tenim amb nosaltres l'Alba Colombo i el Xavier Vilanova, benvinguts. Benvinguts i repetidors perquè fa uns mesos ja es vam tenir en aquesta mateixa sala amb el tema dels pregons també. Doncs ells ens explicaran, ens comentaran, ens il·lustraran sobre els textos dels pregons de la nostra Festa Major i des de la Federació doncs us desitgem a tots els que esteu a la sala i els que ens veieu que tinguem tots bona Festa Major 2022, que em sembla que aquest any alguns ens emocionarem, però el que és segur és que tots ens mereixem una bona Festa Major. Alba i Xavier, moltes gràcies i quan vulgueu. Moltes gràcies a vosaltres també, a la Federació, per acollir-nos aquí a la nostra seu, a la nostra casa, a la casa dels Montanesos. Estem encantats de poder compartir una altra vegada més els estudis que hem estat fent des de la universitat i el treball intens que hem fet amb l'Ajuntament de Barcelona amb el grup del Departament de Cultura. Bé, nosaltres som la Colombo i Xavier Villanueva, investigadors de la Universitat Oberta de Catalunya, i una vegada més ens venim a presentar i a fer públic l'estudi que hem fet. És un estudi que va en el marc d'un projecte europeu finançat per un ens finançador que es diu ERA, i són les sigles d'European Humanities in the European Research Area, i el que vam poder veure amb aquest projecte va ser observar l'espai públic i l'inclusió social. Això és un projecte que tenim amb 5 partners europeus, Berlín, Londres, Göteborg, Barcelona i Glasgow, i hem compartit moltes bones estones, encara que ha sigut un projecte molt pandèmic, evidentment, només vam haver d'esdevenir i estar públic, i això ha sigut complex. Però per això una de les coses que vam estar debatent molt amb tot l'equip va ser observar i identificar què era no només l'espai físic, sinó també l'espai simbòlic, és a dir, quin era l'espai simbòlic a nivell cultural a la ciutat que per nosaltres era més significatiu. I aquí va ser quan vam arribar al moment del pregó, que no deixa de ser posar en el púlpit el moment més important de l'inici d'una gran festa com és la Festa Major i una gran ciutat culturalment tan viva com és Barcelona. Aquesta seria l'explicació de per què hem fet això. Com ho hem fet? Hem agafat tots els pregons, hem agafat tots els pregons del 1975 fins al 2020 i els hem analitzat com una totalitat. Hem fet una anàlisi de contingut, que es diu, dels textos dels pregons, i el que no hem fet ha sigut aquesta anàlisi de comparativa entre quin any era, quin partit polític, quin moment històric hi havia i què es deia en el pregó. Sinó que el que hem volgut fer és veure tots els pregons com una unitat. Llavors hem agafat codis que ens interessaven per la nostra investigació i hem anat fent una codificació orgànica, que es diu. Primer hem identificat els codis que per nosaltres eren interessants, com per exemple alguns, només per citar-vos alguns, acceptació i construcció del pregó, la ciutadania, temes de diversitat, temes d'espai, exposicions, temes d'expressions, etc. El mite de la Mercè, que és el que vam explicar l'any passat, el tema de la festa, com s'explica la festa, com s'explica, etc. Quan hem tingut tota aquesta codificació, fet en el programa conegut d'anàlisi quantitatiu, que és l'ISTI, hem fet l'anàlisi. L'anàlisi l'hem dividit en 2 grans grups. Una anàlisi que es diu anàlisi descriptiu, que és a dir, què s'explica, quan s'explica, amb quina intensitat s'explica, de temporalitat, de volum, de semblances, per exemple, del que s'explica, etc. I també una altra que era l'anàlisi relacional, és a dir, com es vinculaven els codis entre ells. Codi de tensions, per exemple, en codi de mite de la Mercè, codi de salut en temes d'acceptació de pregons, etc. I d'avui us venim a explicar, sobretot ara el Xavier ens explicarà un d'aquests anàlisis que hem fet, que era a dia d'avui, 15 de setembre, una mica abans de començar la Mercè, abans que es faci el pregó d'aquesta festa 2022, com
com els pregoners s'expressen al llarg de tots aquests anys, de com accepten el pregó i com per ells és important ser pregoners aquell any en el seu pregoners. Dit això, passo la paraula al Xavier perquè ens expliqui aquesta explicació de l'anàlisi que hem fet. Gràcies. Gràcies, Alba. Doncs, el que faré jo serà això, us faré una miqueta de context històric, molt breument, de les festes de la Mercè i també de la nostra recerca, aquesta serà la primera part, i després, com diu l'Alba, passarem als resultats d'aquesta anàlisi, sobretot de la categoria d'acceptació i construcció del pregó, i uniré el programa amb cites extretes dels pregons per fer una mica més passador. A grans termes, i la festa de Mercè, com segurament ho sabeu, té 150 anys de vida, de fet en té 152, comença el 1871. La historització que proposa Jordi Pablo, que és el meu punt de vista la persona que millor ho ha treballat, ella proposa 4 èpoques diferents, des de 1871 fins al 1904. És quan comença la idea de la Mercè com a festes de la ciutadania, on l'Ajuntament assumeix el paper organitzador. Tenim la figura, per exemple, de Rius Daulet com a primer gran promotor, i el que se celebra en aquesta primera etapa amb alts i baixos fins al 1904. La segona etapa seria des del 1905 fins a la Guerra Civil. En aquesta etapa queden anul·lades totes les manifestacions de caràcter festiu i només queden la Mercè més religiosa, les misses i les processons, fins que arriba la Segona República, on totes les manifestacions de caràcter religiós queden anul·lades i per tant la festa de la Mercè queda anul·lada com a tal. No és recuperada fins la tercera etapa que proposa Jordi Pablo, que és el franquisme, 39-75, on es recupera la idea de la Mercè amb aquesta relació amb el valor simbòlic del nacional-catolicisme de l'època del patrimoni religiós. I és en aquesta època, el 1950, on per primera vegada ens trobem amb un pregó que és diferent dels pregons tradicionals, que és un pregó discurs, és una narració, és un acte literari que des del 1950 fins a l'actualitat ininterrompudament s'ha anat produint com a acte de sortida de les festes de la Mercè. Aquesta seria la tercera etapa i la quarta, que és la que ens trobem ara mateix, els actes de recuperació democràtica, des del 77 fins a l'actualitat, on la gran característica que assoleixen els pregons de la Mercè és que ajuden a ressignificar el mite. El mite de la Mercè passa de ser una cosa religiosa, la fe cristiana sempre va ser i sempre ho serà, però es ressignifica en clau cívica. Aquesta seria la gran característica d'aquesta última etapa. El que hem fet nosaltres, en Festeix, és agafar 1975 com a any de sortida, un preu força interessant en 1975, i vam prendre el 2020, que és quan vam començar les nostres anàlisis. Llavors ens permet agafar tota l'etapa democràtica més un contrapunt del règim franquista. Llavors també, com deia l'Alba, hem fet moltes categories, n'hem fet 4 en profunditat. L'any passat vam presentar el mite de la Mercè. Hem també treballat les tensions de salut. També suposo que perquè es va agafar treballant en plena pandèmia i ens va ser molt interessant adonar-nos que les preocupacions pels temes de salut eren una constant del contingut dels pregons des del principi fins al final, i això ens va semblar significatiu. Una altra gran categoria estudiada és la idea de festa, on la gran conclusió seria que els mateixos pregons, el contingut dels pregons, reflecteix molt clarament les constants antropològiques del que els antropòlegs denominen o conceptualitzen com a festa, i això és interessant de veure. I l'últim quart gran bloc, que és el que ens explica avui, és el de l'acceptació i construcció del pregó. Avui farem aquest acte i que sabeu que això es publicarà en breu i que us convido molt a llegir els pregons en companyia de les anàlisis, un cop els tinc publicat, que serà millor. Doncs començo. És interessant veure com una gran quantitat de pregoners parlen en primera persona en el seu pregó de com ells han hagut d'acceptar la invitació per ser pregoners i després de com han construït el pregó. I això està expressat amb les seves pròpies paraules i forma part d'aquest nucli de contingut dels pregons. Llavors, tot això va molt lligat a una idea, que és molt dels nostres temps, que és la idea de justificar-nos. Tots, si pareu a pensar, tots ens estem justificant constantment en les nostres
individuals. Llavors, per què ens justifiquem o per què els pregoners senten la necessitat d'autojustificar-se quan prenen la paraula en públic? El pregó del 1982, la Maribel Campmans, sota el govern Serra, deia això. Deia, en arribar a aquest punt del meu Parlament, em permetreu que en honor a la categoria dels que m'escolteu, d'això no en digui xerrada. En arribar aquí dic, me n'adono, que no he fet altra cosa que justificar l'existència, la vigència, la viabilitat del pregó. Però fet i fet, el que em passa és que em deixo endur per l'aire dels temps. Tots ens justifiquem, aquest és el gran signe dels nostres temps. Tanco la signa. Doncs amb aquesta idea de l'autojustificació, lligada a la conceptualització, l'acceptació i la construcció del pregó, començarem amb l'anàlisi descriptiva a través de 3 passos. El que fem aquí en aquesta anàlisi descriptiva és situar les referències, les cites sobre els processos d'acceptació i construcció dels pregons en relació a les seves progressives aparicions en el que seria la línia temporal que marca 1975-2020. En una segona part destacarem aquelles referències o cites i destacarem tant la llargària, el volum de la cita, com la seva posició en el conjunt del text del pregó. No és el mateix d'una cosa a l'entrada que un mig i al final té diferents valors de significat. I cap al final us explicaré 4 semblances de contingut que tenen aquestes justificacions, que són molt cridaneres. Pel que fa a la línia temporal, és bastant significatiu la gran presència numèrica d'aquestes autojustificacions. 34 pregoners, un total de 45, s'autojustifiquen en el seu pregó. Un 76% dels pregoners ho fan. La línia temporal que marca aquestes justificacions és completament regular. Tindríem una línia gràfica que seria una recta. Per tant, no és que els anys 80 es justifiquen i els 2010 no, és una cosa que des del principi fins al final ha anat passant. Us poso un exemple. Andreu Buenafuente 2015, sota el govern Colau, on es percep clarament aquesta idea de la importància del pregó. Ell hi diu deure, i aquesta importància va explicar-se amb honestedat. Ell diu, em sento sincerament honorat per ser l'encarregat de fer el pregó de les festes de la Mercè d'enguany i procuraré respondre a aquest encàrrec amb honestedat, amb tanta honestedat com sigui possible. Per mi no és solament un honor, és un deure, una obligació que em correspon en agraïment al que Barcelona m'ha donat. L'Andreu Buenafuente 2015. Per altra banda, emfasitzant aquest caràcter central de les autojustificacions dels pregoners com a característica general del corpus dels pregons explicats, també cal ressaltar que el 24% que no es justifica clarament, el que sí que fa és agrair a les institucions pertinents, l'Ajuntament de Barcelona majoritàriament, la seva presència com a pregoners. A tall d'exemple, Leal Stengler, 1998, sota el govern Clos. Excel·lentíssim senyor alcalde, senyors regidors de l'Ajuntament, autoritats religioses i civils, ciutadans de la bella i incomparable Barcelona, permeteu-me que us exposi la meva sincera gratitud pel privilegi que m'heu concedit. Aquí tindríem un 98, 97, 98 dels pregoners. La resta ni justifiquen ni agraeixen, però són estadísticament completament residencials. Us poso a tall d'exemple la Pepita Castellví, 2007, ella és oceanògrafa, 2007 sota govern Hereu, ella entrava directament al seu discurs així. Deia, la Mediterrània no és solament un mar, és quelcom viu que desperta uns sentiments i unes sensacions difícils de descriure quan no s'ha arribat a la seva llum, la lluïssor dels seus colors, la dominació d'olors, la palgola, el romaní, juntament amb l'atmosfera càlida que ens porta plagues de la mar, la fan única al món. És un cas bastant excepcional, és l'excepció que confirmaria la regla. Per tant, i com a resum d'aquesta primera part, si tenim en compte la presencialitat d'aquestes autojustificacions o agraïments a les institucions en el corpus del període estudiat, hem de concloure que aquest fet autojustificatiu és una característica formal del corpus dels pregons de la Mercè. Aquesta seria la primera gran part de l'anàlisi descriptiva. La segona gran part ens hem fixat en el nombre de vegades que un pregoner s'autojustifica i després, com deia abans, en el lloc, en la posició que té aquestes justificacions en el discurs. Pregoners que es justifiquen una vegada són 17 de 45, és un 37%, i sempre que passa això, la justificació està al principi del text. Tall d'exemple, Eduardo Mendoza, 1987, sota govern Maragall.
Ell comença el seu discurs així: Excel·lentíssim senyor alcalde, senyors regidors, estimats conciutadans, quan em van encarregar aquest pregó i jo vaig acceptar la vostra proposta, era ben conscient de l'honor i del problema que això comportava per mi. Aquest era el 87. El mateix curiós, el mateix número de pregoners que es justifiquen una vegada, que és aquest 37%, i el mateix número que utilitzen 2 o 3 paràgrafs per autojustificar-se. Quan això passa, pot ser, normalment passa al principi del discurs, però també pot ser que estigui desgranat per tot el text. Com a exemple, quan això passa al principi del discurs, és molt clar el que va fer la Maruja Torres el 1999 sota el govern Clos. Us llegiré els 3 primers paràgrafs del seu pregó. Ella va començar així: Permeteu que aquest pregó prengui la forma del que millor sé fer, un reportatge. De primer us donaré el títol que m'agradaria posar-hi: Barcelona em va fer així. A continuació ve el que a pressa es coneix com a un destacat. En podrien ser un dels següents: tinc por de no donar la talla, declara la pregonera presa d'un atac d'humilitat. O bé, em sento aclaparada, confessa la pregonera, impressionada per la majestuositat del sedecent i la solemnitat de l'acte. Segon paràgraf. Abans del text pròpiament dit, acostuma a haver-hi una entrada. I aquest cas bé podria dir això. Potser l'emoció no em deixarà ser tan brillant com voldria, potser la inseguretat em farà caure rodona, potser em mancarà l'eloqüència quan més necessitat en tinc. Una cosa podeu estar ben segurs, us agraeixo de tot cor el lloc que hem donat aquestes festes que simbolitzen la nova vida de la Barcelona alegre i il·lusionada que va sorgir del passat per oferir-nos a tots, sense excepció, la seva gran abraçada. I heus ací, finalment, del text, i ens el tercer paràgraf del seu pregó. He de dir-vos que davant la qualitat i el prestigi de les personalitats que han llegit aquest pregó anual abans que jo, que quan em vareu escollir vaig estar a punt d'arrencar a córrer. Però un pensament posterior em va tranquil·litzar. Crec que la raó de la meva presència aquí, un dia tan assenyalat, no es deu a la importància del que soc, sinó d'allò que represento per orígens i trajectòria, perquè d'una modesta manera formo part dels nombrosos fets diferencials que configuren la nostra realitat i que espero poden fer de la nostra ciutat un laboratori pràctic ideal per a desenvolupar un experiment de convivència on la gent pugui sentir-se barcelonina de dret, qualsevol que sigui el seu color o el seu origen. Això era 1999, Maruja Torres sota govern Clos. Com deia abans, aquest és un exemple de quan les justificacions estan al principi del cos, quan hi ha més d'una, però també passa que quan hi ha més d'una justificació que poden anar salvant en el text. És el cas del pregó del 1975. Joaquim Buxó Dulce de Alaigar, marquès de Castellflorite, 1975, encara sota l'alcaldia franquista de Joaquim Viola. La primera frase de l'entrada: Excelentísimas e ilustrísimas autoridades, profesor Severo Ochoa e ilustres invitados de honor, queridos barceloneses todos. Gran honor para mí que el ayuntamiento me haya escogido para pregonar las fiestas de la Merced este año. A toda la corporación, mi rendida gratitud en la persona de su alcalde, don Joaquín Viola Sauret, hombre henchido de fervores para el buen servir y de gran sed, que ha venido a sustituir a su gran marido catalán, don Enrique Masó. La cita segueix. Em sembla encara més interessant, això seria com un agraïment, la justificació de propietat que fa cap a mitad del seu discurs, quan diu: quizás, en rigor, un pregón debería ser como un grito, una incitación, una llamada alegre y polícroma, pero me vais a disculpar que no haya tomado del todo tan sencillo y cómodo camino, siquiera sea por mor de la importancia que las fiestas, de su religión y de la categoría del auditorio que me escucha. Así, pondré antes en el cuadro unas breves pinceladas de reflexión y de moraleja. Això era 1975, al marquès de Castellflorite. Per tant, i per resumir aquesta segona part, si tenim en compte les vegades que un pregoner justifica, és a dir, que parla d'aquest procés d'acceptació i de construcció del pregó, i si tenim en compte la posició del discurs on se situen les cites, hem de tornar a concloure el mateix que el que concloïm abans, que és que aquest fet autojustificatiu és una característica formal dels pregons de la Mercè, entesos com a conjunt. I acabaré breument amb l'anàlisi descriptiva, amb les semblances que nosaltres hem trobat entre els arguments autojustificatius de les diferents justificacions que fan els pregoners, on destaquen aquesta reacció personal, que és una barreja entre orgull
i honor per un costat, per ser pregoners, però per l'altre, entre temors i dubtes sobre les conseqüències que pot tenir el fet de pregonar a la Mercè. 3 exemples molt breus i molt diferents. 2017, Marina Garcés, sota govern Colau. Recordeu que el 2017 el pregó es va fer després dels atemptats de les Rambles i abans del referèndum, un moment força difícil. La Marina Garcés deia, entre altres coses, prendre la paraula en aquests moments no és fàcil. Primer, quan vaig acceptar fer el pregó, em tenia una pluja d'insults. Una altra fórmula, en aquest cas buscadament neutra, és la que fa la Núria Justet el 2014, sota govern Trias, quan diu: per començar, voldria donar les gràcies a l'alcalde de Barcelona per haver pensat en mi per fer el pregó de les festes de la nostra ciutat, de la meva ciutat. I ara ho cita també sota aquestes diferent, però amb la mateixa temàtica de fons, és la de Joaquim Maria Pujal, 2011, en aquest cas molt més apassionada i projectant aquests agraïments amb una mirada de futur. Quan deia, això és 2011, Joaquim Pujal sota govern Trias, deia: alcalde, d'aquí a 50 anys ni vostè ni jo serem aquí, però un altre batlle de la nostra estimada ciutat li encarregarà a algú com jo que continuï aquest relat que amb la millor voluntat he intentat de construir. He fet el que he pogut. M'agrada molt aquest he fet, el que he pogut dir. Això seria l'anàlisi descriptiva. Destacaríem aquesta importància de els pregoners, l'acte de pregonar i com és tan important que necessiten dir-ho en el pregó. I comencem també breument l'anàlisi relacional, on el que veiem és una cosa diferent, veiem com es connecten els temes. Com explicava l'Alba, nosaltres vam fer aquesta tria de temes que nosaltres pensàvem que eren interessants, alhora els mateixos pregons ens han anat suggerint temes i d'aquest diàleg hem anat trobant una sèrie de categories que són les que fem dialogar en aquesta anàlisi relacional. Un dels conceptes que més lligam té en aquestes autojustificacions dels pregoners és la idea del Saló de Cent, que és el lloc on es fa el pregó de la Mercè cada 23 de setembre de cada any, com a espai simbòlic, com a representant tant de la història de Barcelona com d'aquest caràcter institucional dels pregons. De fet, hi ha 14 pregons de 45 que fan referència al Saló de Cent, però d'aquestes referències, la meitat estan directament connectades amb aquests processos d'acceptació i construcció del pregó. A tall d'exemples en poso 2 una mica diferents. Josep Carreras, 1988, govern Maragall. Un conjunt de sentiments molt profuns m'ajuden a l'hora de fer aquesta proclamació enmig de la solemnitat del Saló de Cent. I una cosa una mica més emocional, 1980, Mercè Rodoreda, sota govern Serra. Diu: si em trobo aquí, en aquest històric Saló del Cent, és per pronunciar el pregó de les festes de la Mercè i és perquè el senyor Batlle i tot el seu consistori m'ho van demanar. Van demanar-m'ho amb tanta elegància que hauria estat una gran descortesia per la meva part no acceptar-ho. De moment vaig creure que jo no era la persona més indicada. D'altres se'n podrien sortir més airosament que jo. Però reflexionant vaig pensar que potser sí, i per 3 raons. Pel fet de ser barcelonina, per dir-me Mercè i per dur Catalunya dintre meu. Això és la Rodoreda, 1980, sota govern Serra. Aquesta seria una de les grans categories, no? Com aprofiten que estan parlant del seu procés de justificació per situar el Saló de Cent i per destacar aquest valor simbòlic que té aquest espai arquitectònic. Una altra de les categories que més es troben lligades, i fins a cert punt és lògic, és el perfil personal o professional del pregoner. Sí? Com us deia, és evidentment lògic que la trajectòria personal dels oradors es vegi reflectida en allò que diuen. Els pregons de la Mercè no són una excepció. Tot això és significatiu que la seva presència explícita d'aquestes justificacions sigui plasmada en el paper. Una d'aquestes explicacions que a mi m'agrada particularment és la que fa el Ferran Adrià, el 2013, amagant o sense amagar una certa crítica a aquesta idea de les persones importants que solen ser els pregoners. El Ferran Adrià, 2013, sota govern Trias, diu: així que, resumint, avui tinc la sort de ser aquí, un honor que no hauria imaginat mai quan era jove, perquè em pensava que això només ho feien els senyors importants. I resulta que jo soc un tipus d'allò més normal, no dubteu en un moment, una persona procedent d'una família normal, que es troba còmoda a la seva ciutat i que aprecia sobretot la companyia de la seva gent. La possibilitat d'estar pronunciant aquest pregó l'entenc, doncs,
com a reconeixement a la meva dedicació a l'ofici de cuiner. I això em fa sentir una gran felicitat. Ferran Adrià, 2013. Aquestes relacions entre les autojustificacions, els perfils personals i professionals dels pregoners i les idees de ciutadania que ells projecten en els seus discursos també és una de les connexions que nosaltres hem vist que es produïen més. Trobem fins a, només en les justificacions dels pregoners, trobem fins a 17 referències explícites a idees diferents de ciutadania. Dues d'aquestes caracteritzacions de com és la ciutadania de Barcelona que s'utilitzen quan el pregoner parla de les seves autojustificacions tenen a veure amb la idea, per una banda, de democràcia i amb la idea, per altra banda, amb la idea de Catalunya. Són com els dos grans motors quan es parla de ciutadania en relació als processos d'acceptació i construcció del pregó. Us llegiré la cita que em sembla més significativa, en un moment també històricament bastant especial, 1977, és el Josep Benet, i ell parla sota el govern municipal de Josep Maria Socés Obert, encara un membre de la fàbrica espanyola, quedaran 2 anys pel primer alcalde democràtic de la ciutat. Josep Benet diu: tinc l'honor de fer avui el pregó de les festes de la Mercè d'enguany, invitat per l'alcalde de la ciutat. Un pregó que faig sense renunciar a res del que he estat i del que he fet. El faig, diria, precisament pel que he fet i pel que he estat i representat i represento. Un barceloní enamorat de Barcelona i de la seva història, un català que s'ha mantingut fidel al seu poble, a la catalanitat i a la democràcia, i alhora ha predicat i ha practicat la unitat entre tots els ciutadans d'aquesta terra que no l'han regalada. Això és 1977. Com veieu en aquesta cita, en Josep Benet s'inclou en aquesta nosaltres, en aquest barcelonins que celebrem la Mercè. Tot i això, també hi ha hagut pregoners que han parlat des de la distància de nosaltres. Un exemple que també m'agrada a mi és la de l'Elvira Lindo. Això és 2006, sota alcaldia Hereu. L'Elvira Lindo diu: voldria començar, abans que res, donant les gràcies a l'Ajuntament de Barcelona per haver tingut la generositat d'invitar-me a llegir un pregó que inicia unes festes tan arrelades en la vida d'aquesta ciutat com són les festes de la Mercè. És una mostra d'hospitalitat, així ho entenc, la manera de dir al foraster que aquí pot sentir-se com a casa. Això és 2006, Elvira Lindo. I altres oradors, hem tingut aquest vosaltres, hi ha uns oradors que han anat formant part, que tot i no ser nascuts aquí o tot i no tenir arrels d'origen catalana, s'inclouen dins d'aquest nosaltres. Això ens ajuda a entendre o a conceptualitzar una Barcelona plural i dos dels casos on aquesta diversitat ciutadana prenen cos són, per una banda, el que fa Miquel Espalza, això és 1983, el principi de la Mercè, i un dels últims pregons, el de la convidada que va tenir la Leticia Dolera el 2018, que és la Carmen Juárez. Miquel Espalza, ell és un arabista, és d'origen basc i va ser migrant a la Catalunya del franquisme, i la Carmen Juárez, ella és una barcelonina d'origen hondurenc, treballadora de la llar i com deia convidada al pregó del 2018. Començo pel Miquel Espalza. Ell diu: avui comencen les festes de la Mercè i enguany, per pregoner de les vostres festes, haveu escollit, després de prestigiosos homes i dones de lletres catalanes, de les illes com Josep Maria Llombard o fills de la vostra ciutat com Mercè Rodoreda, Josep Maria Castellet o Maria Aurelia Capmany, haveu escollit, dic, una veu nova per les festes de Barcelona, una veu llunyana i forastera. És la veu de l'immigrant a Catalunya que vaig ser als anys 50, la veu d'un basc que va aprendre català i tantes altres coses en aquesta ciutat de ciència en la vostra universitat. Espalza, 1983, és el primer pregoner de la llarga alcaldia del Maranhão. Una altra cita similar, tot que és un pic diferent, és com deia la de Carmen Juárez, 2018, sota govern Colau, en aquest cas, quan ella començava la seva participació així. Vull començar agraint a la Leticia que m'hagi convidat a participar en la lectura del pregó de la Mercè d'enguany. No ha estat una decisió fàcil acceptar aquesta proposta. Tot plegat, el ressò, aquest saló, vosaltres, honestament imposa. Però a mesura que comentàvem, les dues coincidíem que aquesta era una bona oportunitat per donar visibilitat i veu pròpia a col·lectius dels quals gairebé mai es parla. Carmen Juárez, 2018.
Això era per veure com alguns pregoners parlen des d'aquest nosaltres i nosaltres ho fan des d'aquest vosaltres i tots plegats conformen el gruix, el corpus de pregoners estudiats. Acabo, queden dues categories per explicar. Una, que també és una de les categories que té molta més connexió, no només amb els processos d'acceptació del pregó, sinó amb totes les altres categories que nosaltres hem treballat, són les tensions especificades en el text, els moments de crisi que estan especificats en el mateix text del pregó. Abans citava la Maina Garcés i el pregó del 2017, com deia, un pregó molt difícil entre els atemptats i el referèndum. Un altre pregó que també he citat i que era molt difícil era el del 77, del Josep Benet, però un de recent que hem tingut també ha estat molt difícil, és 2020, és Tortell Poltrona. Tortell Poltrona fa el pregó enmig de la pandèmia de Covid i ell ressalta tant la pandèmia com les conseqüències judicials que van i que encara estan afrontant alguns dels organitzadors i participants del que va ser el referèndum del 2017. Per tant, ens situen els moments de crisi i les tensions socials que el present de la lectura del pregó fa evident. Diu el Tortell Poltrona, 2020, sota el govern Colau, tot citant una carta del Jordi Cuixart. Diu: quan fas el pregó de la Mercè, tothom et diu: has de dir això, o has de dir allò, o has de fer això, o has de fer allò. Jo estava imprimint-ho amb la impressora, que se m'ha acabat la tinta, va i rebo una carta que diu: presó de Lledoners, 22 de setembre, estimadíssim i admirat Jaume. T'envio una abraçada i un somriure enorme, content de saber que tot un referent de lluita i de vida obrirà les festes de la Mercè. Em salto unes frases i segueix. Avui, el virus també som nosaltres, si no fem front a tot el que ens ha portat fins aquí. Això és 2020, Tortell Poltrona. I això era per parlar d'aquests moments de crisi que s'especifiquen en la mateixa lectura, moments que el mateix pregoner diu que queden plasmats en les paraules dels pregons. I per últim, la categoria que més es relaciona amb aquesta construcció que fem nosaltres, aquesta idea d'autojustificació i d'acceptació i construcció del pregó, és la categoria festes de la Mercè, que fins a cert punt és lògic, el pregoner de les festes de la Mercè ha de parlar de les festes de la Mercè, però són molts els pregoners que en fan menció mentre estan justificant perquè ells són les persones triades per dir el pregó. Solen estar aquestes connexions a l'inici del text i solen relacionar-se amb aquestes salutacions protocolàries de benvinguda del pregoner. Començo amb l'Oriol Bohigas, això és 1994. Senyor alcalde de la ciutat, senyors membres del consistori, amic Joan Miró, amics i ciutadans de Barcelona, el senyor alcalde m'ha fet l'honor de demanar-me que faci aquest pregó, el de les festes de la Mercè. Això és, com deia, 94, govern Maragall, molt neutre. Però alhora són forces els pregoners que aprofiten aquestes salutacions per introduir un cert component emotiu, moltes vegades de caire familiar, i us he posat dos exemples que em semblen força significatius. Començo el 2009, un pregó doble, mare i filla, Montserrat Carulla i Vicky Penya. 2009 era govern hereu. Deien: per a qualsevol ciutadana del món és un honor que l'alcalde de Barcelona la convidi a llegir el pregó de les festes de la Mercè, però creiem que és la primera vegada que dues persones, dues dones, mare i filla, reben aquesta prova d'afecte i confiança. Us en llegiré una altra cita molt curta, també amb un sentit similar, potser una mica més emotiva, perquè en aquest cas el pregoner destaca l'absència dels seus pares. Torna a ser el Joaquim Maria Pujal, 2011, govern Trias. Diu: quan vaig recordo Joaquim Maria Pujal, 2011, govern Trias, per acabar aquesta relació entre els processos, entre les connexions que hi ha entre els codis sobre l'acceptació i la construcció del pregó i la festa de la Mercè, el Pujal diu: quan vaig penjar el telèfon després que l'alcalde em convidés a fer el pregó de les festes de la Mercè d'enguany, immediatament em va venir al cap el record de la meva mare, una dona d'una bondat infinita i potser encara més força el del meu pare, que has passat ja fa més de 10 anys. Ens hauria fet molta il·lusió veure'm ara aquí. I acabo així l'anàlisi, que està molt salvada de cites. M'agradaria complaure breument, Alba, sí?
què és el que veiem, no? Després d'aquestes dues anàlisis i ràpidament, des d'un punt de vista descriptiu, veiem dues coses importants. Per una banda, que destaquem aquest procés interior dels pregoners a través de constants referències a l'orgull, a l'honor que senten per ser pregoners i alhora a les tensions, a les pors, als malestars que els produeix la mateixa cosa, ser pregoners. Aquest malestar que els produeix qüestionar-se si estaran o no estaran a l'alçada d'aquest repte. Això per un costat, aquest nivell més personal, però per l'altre costat també veiem molt el caire institucional de l'acte. Aquesta idea que he dit al principi, que d'alguna manera, quan un pregoner pregona les festes de la Mercè, fa dues coses. Parla des de la seva llibertat personal i alhora qui parla realment no és ell o ella, qui parla és l'institució, que és l'Ajuntament de Barcelona. I quan nosaltres mirem el corpus, el conjunt dels pregons, el que veiem és la història de la nostra ciutat explicada des de la nostra màxima institució, segurament per veus molt interessants. I la varietat d'aquestes veus, la varietat de governs fa que d'aquesta pluralitat en pugui sortir una idea potent del que ha estat Barcelona des del 75 fins avui en dia. Comentàvem ara que tenim la sort d'haver recuperat aquests documents i que des del nostre punt de vista tenen un valor patrimonial realment important, com a mínim per la gent de Barcelona. Una altra de les conclusions que destacaríem des d'aquesta anàlisi descriptiva seria la constància d'aquestes referències directes en els textos. Aquesta constància, aquest 76% que dèiem abans, es veu reflectida per la gent que, tot i no justificar-se directament, agraeix constantment a la institució la seva presència. Alhora, el nombre de mencions també és molt rellevant. És interessant veure com aquells que només una vegada fan al principi aprofitant les fórmules de cortesia i aquells que li dediquen més espai a la reflexió solen parlar-ne al principi, però també durant tot el corpus del seu pregó. Això des d'un punt de vista descriptiu, més aquest formal. Des d'un punt de vista relacional, són rellevants les connexions, com he volgut dir, sobretot amb el Sala de Cent, com a espai simbòlic, lligat a aquests valors barcelonins, amb línia amb la història de la ciutat i la història de l'administració ciutadana. Són molt interessants les connexions que hi ha entre els perfils dels pregoners i les idees de ciutadania i diversitat que en surten. Això ens porta a pensar en aquesta progressiva construcció compartida d'una ciutadania diversa i oberta als canvis, així com en el paper dels pregoners de la Mercè com a vehicles de la construcció de narracions afins a la ciutadania amb la qual es confronten. I per últim, ressaltar l'emoció. Molts pregoners s'emocionen i molts pregoners, com deia abans, senten la necessitat de plasmar en paraules aquesta emoció en el seu discurs, en el cos del seu discurs, i això emfasitza la importància que té pel pregoner el fet de pregonar, i com deia abans, també emfasitza aquest caràcter ritual de l'acte de lectura del pregó com a tret de sortida de les festes de la Mercè. Aquí estaríem. Jo m'agradaria que si algú està mirant això, les persones que tenim aquí davant, convidar-vos a que consulteu els pregons, que si us voleu consultar una anàlisi encara millor, però tenim una riquesa patrimonial increïble i això està disponible amb una simple connexió a internet, per tant, és una oportunitat que tenim de llegir textos que són, crec que molt importants, formen part del nostre patrimoni com a barcelonins. I acabaré, també vull agrair, acabarem unes paraules de la Marina Garcés que parlen sobre la necessitat que tots plegats tenim de fer possible que les paraules dites en públic siguin un acte de llibertat. Jo crec que també tenim una l'Alba, la reina de la casa dels entremesos, jo m'he sentit molt lliure parlant i us vull agrair aquí. I acabaré una citat llarga de la Marina Garcés, repeteixo, 2017, Govern Colau, entre els atemptats terroristes i el referèndum. En aquell moment ella deia: prendre la paraula en aquests moments no és fàcil. Primer, quan vaig acceptar de fer el pregó, em tenia una pluja d'insults. A mi no em fan por, però m'entristeixen i fan més pobra la vida col·lectiva. Ara, el que ens trobem és que es prohibeix, es reprimeix i es criminalitza l'expressió pública de la paraula. Vivim una situació d'excepcionalitat institucional i política, precisament com a conseqüència d'aquesta prohibició d'expressar-nos lliurement en un referèndum. Si he dit que sí al repte poc còmode de fer aquest pregó, és precisament perquè fins i tot en un moment com aquest confio en la paraula lliure.
La paraula lliure no és dir qualsevol cosa, sinó poder adreçar-nos la paraula i compartir-la contra tota forma de domini i de coacció. Aquesta paraula lliure és, per mi, el cor de la filosofia, el que li dona sentit dins i fora de les aules. Però la paraula lliure és també la condició fonamental de la vida col·lectiva en totes les seves dimensions, cultural, ètica, política i també festiva. Aquests dies, mentre escrivia i reescrivia aquest pregó, he estat rebent mostres de suport com si marxés a la guerra. Prendre la paraula pot ser una lluita, però no és anar a la guerra. La paraula lliure sempre és una festa, encara que s'hagi de lluitar per aconseguir-la. I avui, malgrat tot, estem de festa. Marina Garcés, 2017. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, com heu vist, és una anàlisi profund. Això només ha sigut un petit tast, vam fer un petit tast també sobre la importància de l'anàlisi del que era la festa i el mite de la Mercè l'any passat, i aquest ha sigut un tast que s'havia de portar aquí en un fet, jo crec, des d'aquesta mirada d'aquest boníssim pregoner, què es parla amb els pregons des d'un punt de vista també molt emocional amb aquesta paraula lliure de la Marina Garcés Ferrada. Només ressaltar, agrair moltíssim a la Casa de l'Ajuntament que heu pogut estar aquí, agrair moltíssim a l'Ajuntament de Barcelona, a l'IFUC, a la Llei de Cultura Tradicional i Popular, l'oportunitat de col·laborar primer i també l'oportunitat de compartir aquesta passió que ens ha portat a nosaltres a analitzar aquest espai simbòlic tan important com ho ha dit en Xavier, és el patrimoni de la nostra ciutat. Recomanar-vos, com ha dit el Xavier, és un document que estarà disponible de seguida, es titula El viatge al centre dels pregons, les festes de la Mercè des de 1975 fins al 2020, una anàlisi textual dels pregons de les festes de la Mercè. Consulteu també perquè estaran lligats als pregons, llegiu els pregons, realment és un patrimoni que tenim, que a vegades estava una mica amagat, ens va costar trobar-lo, però ho vam trobar. Res més, si teniu algun comentari, estarem encantats de compartir-ho, però agraïu-vos molt i moltes gràcies per l'atenció i per la feina de dia. Només volia dir que la gent podrà consultar el document a l'apartat de recursos de la web barcelona.cat/cultura popular. I abans d'acabar volia demanar-vos que si no haguéssiu una pregunta, si no haguéssiu tingut un constrenyiment de temps o diners, per on haguéssiu continuat la recerca? És la pregunta, perquè evidentment ens agradarà continuar-la. Jo crec que hem construït un model d'anàlisi que és meravellós, que es pot fer amb més profunditat en els pregons de la Mercè i els pregons a partir del 2020. Per tant, ens queda el 2021, estarem encantats de veure què passa en aquest 2022, de què es parla amb Carla Simó, però és un model que també es pot adaptar a altres festivitats. És a dir, hi ha molts pregons, hi ha molts pregoners a tot Catalunya, també dintre de la ciutat de Barcelona, tenim totes les festes de cada barri, seria interessantíssim veure. Tenim Santa Eulàlia, ho diem nosaltres pregons. Nosaltres ens hem centrat per aquesta possibilitat de recursos que teníem en el púlpit més gros que hem vist, que eren les festes majors de la ciutat, però evidentment hi ha molts altres. No sé si tu, Xavier, vols afegir estic molt d'acord. Des d'un punt de vista de l'estudi de textos, estic molt d'acord i després això no era el projecte, però ja entenc que vam estudiar els pregons per la impossibilitat de fer treball de camp, com per exemple per les socials estem acostumats a fer, perquè estàvem en pandèmia. Llavors va ser una mica com la solució d'ostres, no podem estudiar les festes del Mercè en viu perquè és impossible fer treball de camp amb les mesures que es van aplicar en pandèmia i vam trobar el recurs dels pregons. A mi em m'agradaria molt prendre la Mercè com a tot. Això que és molt gran, és molt gran. Serien molts projectes. Sí, exacte. Això toca amb paciència, amb paciència. Sí, jo crec que de les solucions es troben meravelles, no? Sí. Perquè hem trobat una meravella. Jo, de veritat, estic impressionada quan uno es llegeix els pregons, és impressionada la quantitat de temes i sentiments i emocions que surten i es poden llegir entre línies, d'aquests pregons. I com molt has dit tu, Xavier, és el púlpit principal d'aquell any que un alcalde convida una persona destacada a explicar el que vulgui. Més o menys. Hi ha alguns que són més neutres i alguns que en poden més, no?
però no deixa de ser explicar el que vulgui. Un ciutadà explica en aquell moment en la tele pública principal. Sí, a mi m'agrada molt això, aquesta contraposició que són les dues coses alhora, la llibertat de la persona que parla i alhora és la institució que ha escollit una persona que parla per ella. I això, no? Que a mi sí que m'ha això, la idea aquesta de prendre les paraules com a unitat perquè permet veure com som de diversos i com hem evolucionat com a ciutat i alhora veure que les mateixes coses que dèiem als 70 les estem dient ara, que tampoc hem canviat tant, no? I que els diferents perfils ideològics, les diferents persones que han pregonat ens ajuden molt a veure diferents problemes des de diferents perspectives i tenir aquesta mirada com més llunyana i com més inclusiva, penso jo. Vegeu pregones. I bé, intentem seguir estudiant. Moltes gràcies. Gràcies. Si tenim més preguntes, doncs ens podem contestar. Bueno, jo mentre explicaves m'imaginava el que sent el pregoner quan li proposen, no? Que li deuen arribar inputs de tot arreu, com deies, no? Que no sé quin pregó era que deia que l'havien trucat, o li havien parlat, que havien fet preferències o has de dir això, has de dir jo. I a més, ell què vol explicar, no? Com es vol mostrar, quina faceta d'ell vol explicar o quina faceta d'ell vol posar més rellevància. Bé, estava donant-li coses. Jo penso que el fet que tingui tanta presència en el text mateix, aquest procés, que ells sentin que el 76% dels pregoners sentin la necessitat d'explicar aquest procés, vol dir que aquest procés és important i que els ha frapat d'una manera o d'una altra. És aquesta barreja que per una banda d'orgull i satisfacció, però per l'altra amb un temor, no? Que em passarà, que diran de mi, ho faré bé, no ho faré bé, és aquesta ambivalència. Per això ens hem centrat en aquest tema i jo penso que per això els pregoners senten la necessitat de posar-ho negre sobre blanc. I no teniu curiositat amb els pregons anteriors, el 1975, perquè l'època realment és molt diferent i veure què explicaven llavors. Ens ha costat molt de trobar sobretot com si diguéssim, del 80 cap enrere, sobretot. I sabem que això comença als anys 50 amb el Segarra, sabem que a més és continu. Això és un altre projecte, Carla. Sí. Escolta, l'altre és fantàstic, ho hem de seguir. Però sí que és veritat que ens ha costat molt trobar-los. No és fàcil, no hi ha un arxiu, ara ho comentàvem també, no hi ha un arxiu dintre d'institucions públiques diverses, perquè jo considero que no només ha de ser dintre de Barcelona, potser hi ha altres arxius dintre de Barcelona que poden mantenir aquests documents, però moltes vegades el que ens és que els propis pregoners no mantenen el text, és a dir, el text, el document, el paper, no existeix. I llavors es recupera, hi havia algun pregó que l'havien recuperat part per part d'algunes publicacions en alguns medis de comunicació. I el document mateix, i sí que n'hem trobat algun del document del pregoner escrit i retocat, però el text en si és molt difícil de trobar. I clar, del 50 fins al 75, encara més, però sí, seria un projecte molt interessant. Jo me'n trobaria després de els que dius, pregoners com el Ferran Adrià comença a llegir i als 2 minuts diu he cansat de llegir, deixa el paper i comença a parlar. Llavors, clar, la constància d'allò que queda escrit amb allò que realment es diu, sobretot quan no tenim vídeo de suport, no podem assegurar que allò que està escrit sobre un paper fos allò que es digués. I més antic. Però sí, seria superinteressant que el Segarra acaba fins al 75, vamos, clar que sí. Més que res saber si realment deien el que volien o el que els feien dir. Clar, això seria un altre tipus d'investigació, perquè no només seria veure els textos, sinó que seria entrevistar-los. Ja seria molt xulo. Però buscar algú que fos pregoner l'any 50. Però sí, seria un altre tipus d'anàlisi, però també molt interessant. Clar, nosaltres hem fet una anàlisi textual. El que hem pretès és plasmar el patrimoni que ha quedat en els arxius de la ciutat i veure com això té un valor encara avui en dia. Un altre estudi diferent, també superinteressant, és la Maria Joaquim Maria Pujal. Escolta, segueixes pensant això, no segueixes pensant, realment et vas sentir tan malament, estàs nerviós, no estaves tan nerviós. Això és un altre estudi que també és que també sé. Què vol dir per una persona ser pregoner? Està bé.
Bueno, seguirem. Seguirem. Moltes gràcies per la pregunta. Gràcies. Llegim-nos els Això ho he dit. i les